I ara que estem en família, diguem-ho clar, seran setmanes que plauran, deixeu-m'ho dir, hòsties. Plauran hòsties. Quan passin coses d'aquestes, l'últim que podria passar, l'últim que desitjaríem, si és que realment volem guanyar, és que la Carme Forcadell es giri i no hi hagi ningú. Que no passarà això? Que vosaltres us encarregareu, tots ens encarregarem de que això no passi? Això és crucial, ja ho sabeu, els alts càrrecs de la Generalitat ja tenen una carteta de la Fiscalia dient que, al tanto que foteu, que us hi jugueu a la presó. Qui tingui dubtes, ho repeteixo, que s'aparti i deixi fer. Perquè anem a fer-ho. Aquesta regressió de drets i de llibertats fonamentals s'ha observat amb especial intensitat a Catalunya, atès que els darrers mesos s'han produït vulneracions greus en els drets de llibertat d'expressió, de manifestació, de reunió, del secret de comunicacions, del dret a la intimitat i del dret a la defensa. També s'han produït lesions greus de drets polítics fonamentals i cal denunciar-ho quan la voluntat de la ciutadania expressada a les urnes no es pot materialitzar perquè els tribunals a instàncies del poder executiu ho impedeixen. En aquest mateix sentit, cal denunciar l'existència de presos polítics, acusats de rebel·lió i sedició per delictes inexistents. Sobre aquest punt, cal destacar el manifest de més d'un centenar de professors Si em permeten acabar. Sisplau, si són tan amables de guardar ordre, que així ja acabarà el president del Parlament la seva intervenció. Jo agrairia, sisplau, Molt bé. D'acord. Molt bé. Oriol Junqueras l'han castigat 15 dies sense sortir al pati.